Benvingudo din aquest podcast per l'Udiari. Anna ho rescontredo Juin e Carli Sansaubi, che apprend tout just la lingua nostra, ma sobretot s'appassionano per tutto ciò che tocca lo football. Adieu Carli! Adieu, Amado. Per lo monde che nos escutam, te pots presentar brevemente? Oh, soy Carly, habite sus Toulouse e faig ple de causes dins la meva vida i soy quelqu'un de pla curiós. E aquest annado he repres meus estudis a distensió en català e comenci a peine l'apprentissatge de l'occitan. Donc, débutant. In debutant Oscar e fai quant de temps qu'apprenes la lingua? Questo annado ora per setmana. Lo football fai partie de ta vida vidanta. De che t'as buta vers aquel sport? Debuti lo football dempuei tot pitjor, mas com he crescut en campanya pirinenco, soy estat obligat de restar de praticar lo football al cap du A, perché hi ha pas d'equipo dicho femenino. Donc, emi lo football dempuei tot pitjor, mas è estat difficile de praticar. Has rescontra des difficultés parce qu'il n'y avait pas l'équipe qui était falliée, esatto? Perché soy una persona transgénero e he jugat amb l'equipo dicho femenino de la campanya i dempuei hi ha pas d'altra equipo dicho femenino, hi ha pas d'altra alternativa. Alors, me semble qu'il fasse partie d'une club amateur toulousain, donc à Spouscure et prene le football, perché avez choisi a questo club? He choisit aquest club perquè és mai que club amateur de futbol, és un club d'esport popular i militant. I lo diviso és llibertat, egalitat i solidaritat i los colors del maillot són les dels republicans espanyols i com soy un home transgénero et si había pas de club militant, pourriez pas tout simplement mai jugar al football. Et per io, c'est par là c'est par la passe d'accès à une égalité comme los femmes, mas d'exclusion totalement et indivisibilitat de nostres causes i de nostres viscuts que són lluny de les normes. Donc, quan faig la transició, me soy dit que era tornar mai acabat de jugar al futbol i era malheurós, mas he encontrat diferents grups de futbol en autogestió sus Toulouse i fa 4 anys mai o menys, i amb d'altres persones s'ha creat una secció dins el club que és BLS i per fer de futbol entre persones minoritzadas i sus les qüestions de genre. Donc, has trobat un fit à place. Oh. Alain torna sur le football d'une vieille générale, quelle actualité du football t'agrade de seguir et perché? Agashi de cops, de resumit de partidos de futbol clásicos y m'agradó veure en tribuna si s'apercebi missatges polítics o bandieres i qui com que és lluny d'una qüestió de control o de securitari, mas el que m'interessa més és dels articles o dels llibres
que parla de cómo es nascut lo fútbol, cuáles son los endreches de resistencia, cómo a poc las reglas de joc son apareguts, los maillots, la delimitació del terreny i tot aquò que parlo del futbol, mas en termes d'història, de sociologia, eh, pensi a el llibre com l'història del futbol popular de Corea o l'Atlas del futbol popular de l'edició Terra de Foc. Oh, e tout biai originau de presal o futbol di sa globalitat mai historica. Donc, beleu que no podries dire de que faisun ta vision do futbol com esport populari. Mm, ma visió del futbol populari per jo és el joc i l'ambient i la qual que premio sus la competició o sus la proesa és accueillir com a BLS totes los nivells, totes les edats, les diferents coses per jugar i persones que ha d'argent o persones que ha pas d'argent i pas de papiers. És com fa de lligam per sobreviure dins la societat que és violenta i cap los preciós és reire, s'amusar i desenvolupar pràctiques que trobi són menys liberal, més libertàries, com privilegiar les rencontres, el classament, el joc col·lectiu, l'autogestió, i mostrar que és possible de fer sans coach, sans hierarquia, sans gestió burocràtica dels clubs. Escuta, an seguir aquel drai, segunt com evolun la dimensió alternativa do futbol? Trobo que és difícil. És un poc trist perquè malauradament les vieres federacions d'esport, vieres federacions que són un poc més militantes, penso que són en retard respecte a força qüestions, sobretot LGBTI i feministes, i de cops no ajuda pas. Per exemple, aquí, sus Toulouse, se lucha per accés a de terrenys correctes i per crear, a més, un campionat amb de femmes, de persones trans, non-binàries i més nos sentem un poc sol. I a l'esquerra política, los discursos són ancorats sus quals coses existeixen, quals coses són valables. Penso que les normes són binàries i són històricament creades, sexistes, són basats sus coses que són pas trans. Et de cops, l'impressió que de fora de BLS, mon club, és liu en termes de discurs i d'acció. Mais par contre, en autogestion sur la scène féministe ou la scène LGBT, il y a força clubs que florissent partout. Il y a d'ambientjo, de la ràbia, de la voluntat i també de la lucha. Et sus d'autres pràctiques de futbol, penso que comença un poc de parlar de futbol en marchant, walking foot, de futbol per les persones sordes, altres persones, mas sovint trobo que l'inclusió ajusta de categories, mai que repensa pas i requestiona pas aquelles categories. D'accord. Alors, nous faut quand même toujours une pau avant ça, sian sus une bonne draille, mais bon, Sí. a n'en pas prun lueng per le moment, a l'horodar. Ben, escoute, enfin, en tant que jugaire amateur, asti d'anecdotes d'idées de nous partager d'après ton expérience?
Or, aquí, par exemple, sur Toulouse, s'organisent des rencontres de football en autogestion per femmes trans, non-binary, persones en questionnement. Et se fa aco, se fa amb riure, sans subvenció, sans partenariat, i va acollir més o menys 120 persones. Et il n'y aura pas de classement et pas de compétition, mais il y aura de plats polido partido et tothom és benvingut. Et vol dire que és possible d'organitzar aquells événements et que és un messatge fort a les federacions et à la sociétat en general et que existem. Eh ben, écoute, gramassi Carli d'ave aceta de t'esprimi en occità et un peu en catalan a nostre micro per nous parlar de football et mettre un punt de vista avisa. A ben leo! Avant, Léo.